Avui, el Fricandó Matiner. Avui, sens dubte, el protagonista és Marc Márquez. Quina cançó has versionat, Pau? La intro del Xinxan. I per què això? No sé, perquè tenia ritmillo i vidilla, com que aquest tio va molt ràpid amb moto, sí, que feia una cançó rapideta. El conec el Márquez, eh? Sí? De la discoteca. Ui, tant. És que, a més, teniu la mateixa edat, clavada. Exacte, el Llau Vilova, mos veiem sempre, som del 93. Ell és del febrer, em sembla. Tu de quin mes ets? Jo sóc del juliol, sóc més calorcic, com entens. Sí, és més gran el Marc, eh? Vinga, va, petit, eh? Quin tema has agafat? Ja t'ho he dit, la del Xinxan. Xinxan, perdona. No m'escoltis, cony. No, és que a vegades no t'entenc. No és que no t'escoltis, és que no t'entenc. És un nerd i és un tro com aquest, ja et dic jo que dos no en trobaràs. I quan el Márquez s'enfile de la moto no pare de donar gas. L'Omar Márquez és un crac, sempre riu i és molt trempat. És un paio de primera i a més de Cervera. Olé. Escolta, Rossi, no li toquis més els frens. Perquè el de Cervera, rrm, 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 ja te'n tindrà els collons plens. Pànic, quan el veuen passar. Tota la resta de pilots no hi tenen res a pelar. Sí, senyor. A Motec i el Japó ha sigut campió, que et paio mai no pare quiet. Em sembla que igualment guanyaria curses si corres en patinet. Recollon, que està valent, li diuen tro de ponent. Pugem bici, correm cinta, som de la mateixa quinta. Sí. Però no comparis, jo estic molt més castigat. Me'l trobo a vegades a la discoteca. Márquez, ei, que expliques, Pau de Pons. Pànic, quan el veuen passar. Tota la resta de pilots no hi tenen res a pelar. Sí, senyor, Pau, sí, senyor. Perdó, Marc. Us veiem al Vilova. Fricandó Matiner. A RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.